Amb les reserves d'aigua actuals de les conques internes per sota del 16%, la situació d'emergència per sequera decretada a Catalunya i la manca de previsió de pluges es fa més necessari que mai conscienciar la ciutadania de l'escassetat d'aquest recurs natural. Amb aquest propòsit, els alumnes de segon de secundària de l'Institut Laia Larquera han visitat el dipòsit de Bellavista, un espai al qual no sempre s'hi pot accedir i on, a més, han pogut veure de primera mà com funciona la xarxa de distribució d'aigua a Mataró. Bueno, ha estat molt interactiva i m'ha agradat molt. Ens ha explicat sobretot dels problemes que estem tenint últimament amb l'aigua i la sequera. I és bastant trist que estigui passant això i que estem en situació d'emergència. Abans de que ens explicaran això, jo no sabia moltes coses de la sequera i tal, i quan m'ho van explicar em va semblar molt interessant. Jo aquest dipòsit no el coneixia i jo només pensava que l'aigua que hi ha en una... un embassament, després es netejava i ja està, però no sabia que hi havia tants processos i tants complicats i que has de ser molt, tens de tenir uns estudis i perquè si no això és molt, molt important. M'ha agradat molt perquè ens conscienciem sobre l'aigua que gastem i ens han explicat molt bé totes les coses que hi ha i moltes vegades no ens adonem que gastem molta aigua. Aquest tipus de visites es duen a terme gràcies a la col·laboració entre Aigües de Mataró i el Tecnocampus i s'ofereixen a centres educatius, però també, per exemple, a centres cívics. Comencem explicant el que és el cicle de l'aigua i després el cicle urbà de l'aigua, que és el que es dedica a Aigües de Mataró. I a partir d'aquí, ja la part final, és conscienciació de fer un bon ús de l'aigua i de conservar-la. Creiem que ensenyant als més joves, també de pas ensenyen a les famílies, amb petits actes que podem fer dia a dia i són senzills. La visita al dipòsit Bellavista és només una de les activitats contemplades en un projecte per conscienciar sobre la problemàtica de l'aigua que va arrencar el curs passat a l'Institut Laia Larquera, una iniciativa que els alumnes treballen de manera transversal, ja que s'aborda tant des de l'assignatura d'anglès com la de tecnologia. Al final de tot el curs, la nostra idea sempre és fer un projecte que tingui una repercussió al nostre entorn social, un projecte comunitari, que diem. I vam fer una auditoria molt interessant al nostre institut, identificant els punts on perdíem aigua i com podíem estalviar i fer-ho més eficient. Fruit d'aquesta auditoria, que comenta la professora d'anglès del centre, la Gemma González, els alumnes han iniciat una acció per tractar de reduir el consum de l'aigua a l'institut. Estem fent un projecte que es diu Brida Power, que consisteix en que hem posat unes brides a les xarxetes de l'escola, de manera que hem reduït molt el nostre consum d'aigua. Segons el centre educatiu, abans de la instal·lació de les brides, les aixetes rejaven al voltant de 2,33 litres en cada ús. Això feia que aproximadament al llarg d'un matí es podien arribar a gastar al voltant de 489 litres. Després de la col·locació de les brides, el consum per cada ús quedava reduït a menys de mig litre. Per tant, l'estalvi diari podria arribar a rondar els 391 litres. Una acció que demostraria que, tot i ser senzilla, suposa un gran impacte.